per la qual estic tan orgullós de donar la paraula a en Romeva. Sabeu per què? Vine, Raül. Sabeu per què? Sabeu per què? Venim de tan lluny. Venim de tan lluny. Estem protagonitzant quelcom tan extraordinari i titànic. De fet, és David contra Goliat. En Goliat era molt alt, però el David li va fotre el roc entre cella i cella. Nosaltres no necessitem herois. No necessitem herois. Només necessitem homes i dones honrats. Homes i dones que siguin conscients que els ideals exigeixen que cada dia es faci la feina ben feta. I en Raül no és un heroi. Encara que hagi anat a la presó, no és un heroi. És una persona honrada. I per això, de Raüls, necessitem molts. Salut! Bon vespre. Espero que em permetreu, fins i tot que en algun moment em vibri la veu, perquè les emocions són fortes, les emocions són intenses, i aquest oceà emocional que fa mesos, dies i hores que arrosseguem no s'ha acabat. Malauradament ens dèieu, ens escrivíeu, ens fèieu arribar de maneres absolutament diverses i ens arribaven totes elles que no estàvem sols. I així ho sentíem. Així ho hem sentit. Així ens hem sentit acompanyades i acompanyats en la soledat de les cel·les, moltes vegades a la incomprensió d'uns entorns, en el millor dels casos indiferents i en molts casos hostils, però mai sols. Sempre gràcies a les vostres cartes, als vostres missatges, ens sentíem acompanyades i acompanyats. Però avui no hi som tots. Dilluns havia de ser un bon dia. Després de 32 nits d'ignomínia, de vergonya, d'indignitat, dilluns creiem, volíem, pensàvem que havien recuperat alguns aquell seny que tant ens demanen els catalans, però que tant oblien de vegades altres institucions. Dilluns havia de ser un dia que finalment abandonéssim aquella privació de llibertat, però havia de ser un abandonament per 10 persones. I finalment només en vam sortir 6. Però el més greu no és que se'n quedessin 4. El més greu és el motiu pel qual se'ls van quedar. Perquè el problema no és només estar privat de llibertat. Això és greu, i no us ho amagaré, és dur. Hi ha moments molt difícils, impossibles de vegades d'entendre si no es viuen, que només es poden compartir amb el qui tens al costat, amb el meu company de cel·la, en Joaquim Forn. Una gran persona.
quan teníem la sort de que alguns venia a veure advocats o advocades, advocadesses, que ens permetien sortir a tots de les cel·les, trobar-nos els sis que estàvem a Estremera, no ho podíem fer amb la Dolors i la Meritxell, malauradament, elles estaven al Calameco, ni amb els Jordis, que estaven a Soto del Real, però sí ho podíem fer almenys els sis que estàvem a Estremera, aprofitàvem i sortíem per trobar-nos, per compartir com estàvem, per animar-nos mútuament, per desitjar-nos sort, per preguntar-nos com anaven les coses allà dins, però també a fora. I allà, en aquests moments, teníem la possibilitat també d'encoratjar-nos mútuament, perquè sabíem que tard o d'hora la gent ens faria sortir. I aquesta és una convicció que ens ha acompanyat cadascuna d'aquestes 32 nits. Passàvem 16 hores tancats a la cel·la, és veritat. Però cadascuna d'aquestes hores sabíem que arribaria un moment que seria la darrera. I esperàvem, tenia molta confiança, no us enganyaré, no us mentiré. Quan el divendres vam anar a declarar, teníem molt present que això era una oportunitat que calia aprofitar i que calia, òbviament, veure com una finestra absolutament necessària per mantenir ferma la nostra dignitat, permeteu-m'ho dir en aquests termes. La notícia de que finalment se'n quedaven quatre va ser molt dolorosa. Però saber que la raó per la qual se'ls quedaven era perquè tenen por a que en Jordi Cuixart, en Jordi Sánchez, en Joaquim Forn i l'Oriol Junqueras podien promoure revoltes violentes és immoral, és indigne i és mentida. No es pot acceptar de cap de les maneres. No ho podem permetre ni podem tolerar que davant de la manca d'arguments, davant de la manca de qualsevol mena de raó lògica, ja no dic jurídica, dic del més mínim dels sentits comuns, intentin construir un relat fals que afecta absolutament el cor, i quan dic el cor de quatre persones que són fonamentalment quatre bones persones. No són herois, com deia molt bé Joan Tardà, no són herois, són simplement bona gent, però això sí, són molt bona gent. Perquè d'això va la campanya, d'això va la democràcia, d'això va això que hem de fer des d'ara fins al 21 i d'això va això que hem de guanyar el dia 21, de la gent. Allà repeteixen que estem obsessionats amb les banderes i amb la història, fins i tot amb els diners, i menteixen. I menteixen perquè això que hem sentit avui d'en Joan Tardà, aquí, avui, amb vosaltres, amb totes les càmeres gravant-ho, en Joan, jo l'he sentit dir, dia sí i dia també, en els platons i en el Congrés dels Diputats, dia sí i dia també. Per tant, no és veritat que aquest missatge no arribi, almenys no és veritat que aquest missatge no es faci o no es transmeti. Això no va de banderes. Això no va de diners. Això no va simplement d'història. Això va fonamentalment de memòria i sobretot de dignitat. Perquè aquest país, però també l'Estat, i també Europa, i més enllà, tenim un repte, tenim una necessitat, és més, tenim una obligació, que és dotar de contingut, de sentit, el terme dignitat. Perquè està tan malmès
ha estat tan maltractat que en aquests moments ens veiem obligades i obligats a posar-lo una altra vegada sobre la taula per davant de qualsevol altra qüestió. I quan parlem de dignitat, parlem de la dignitat de tothom, sense exclusions, indiferentment d'allà on hagi nascut cadascú, de la llengua que parli cadascú, de com decideixi estimar cadascú i de quins projectes vitals tingui cadascú. Perquè un projecte de país digne és un projecte en què es permet que tothom es pugui expressar. Tothom. No només aquells que només pensen com jo. Un projecte de país digne és aquell que permet que tothom pugui exercir els drets fonamentals més bàsics. Expressió, reunió, vot. I a qui no s'atonyina per exercir aquests drets. Un projecte de país digne és aquell que planta cara a la vergonya de tenir milers i milers i milers de persones enterrades encara perquè ningú ha gosat no només desenterrar-les, sinó fins i tot mantenir-les sota lloses que facin permanent aquest oblit i assassinar-les dues vegades. Aquest és un país indigne i, per tant, la dignitat consisteix en revertir tot això. I avui vinc amb un missatge clar. Avui vinc amb un missatge d'una persona que no hi és, però que sempre és amb nosaltres i sempre hi serà. L'Oriol. Tots el coneixem, tots l'estimem, fins i tot, permeto dir, tots l'admirem. Perquè no és només el fet que l'Oriol significa, òbviament, aquesta transversalitat de la qual en Joan ens feia valor. No és només que l'Oriol signifiqui aquesta bonomia que crec que dignifica la política contra aquells que pretenen utilitzar la política de manera violenta, de manera agressiva, de manera insultant. L'Oriol és exactament el contrari de tot això. És una persona inclusiva, és una persona justa, és una persona absolutament gens dogmàtica i, si m'ho permeteu, antidogmàtica. És una persona que ha permès, que ha aconseguit, que ha fet que gent que venim de tradicions molt diverses, avui no només ens sentim còmodes en un projecte com aquest, sinó que ens sentim honrats de poder-ne formar part. Amb l'Oriol sabeu que vam ser, en el seu moment, adversaris polítics en eleccions anteriors. L'Oriol és, i ho vull dir d'una manera absolutament alta i clara, era amic llavors, és un magnífic avui, un magnífic amic avui, i ha de ser, és i serà, un gran president d'Esquerra Republicana. Injustament empresonat perquè fa por, perquè li tenen por, perquè tenen por a que aquest relat que ara ens explicava tan bé en Joan Tardà arribi, perquè tenen por que la gent entengui finalment que això no va contra ningú, que aquí no hi ha odi contra ningú, que aquí no hi ha cap voluntat d'excloure ningú, al revés, al contrari, el que volem és construir allò que tantes vegades insistim que és necessari i que en alguns llocs del món com a mínim ja ho tenen en els seus eslògans, que és la igualtat, que és la llibertat i que és la fraternitat, amb el màxim sentit d'aquests tres termes. No són tres termes menors, són tres termes que volen dir molt, i volen dir molt aquí, volen dir molt a l'Estat i volen dir molt a Europa. Igualtat, llibertat i fraternitat. Sense exclusions, amb justícia social, amb igualtat d'oportunitats, amb respecte per totes les ideologies, totes les opinions
totes les opcions i, òbviament, respectant un marc que és el de la democràcia, que és el del lliure vot, que és el d'acceptar les majories i, òbviament, és el d'acceptar també que quan un no guanya, el que no pot és pretendre imposar els seus criteris des d'una minoria, injustament imposada a la gran majoria, que és el que està passant en aquests moments a Catalunya. I això no només ho hem de combatre de manera pacífica, de manera no violenta, de manera democràtica, radicalment de manera pacífica, radicalment de manera no violenta, radicalment de manera democràtica, sinó que això, a més, ho hem de guanyar. I no hi ha millor manera de guanyar-ho que amb la representació que avui ens acompanya aquí a Valls. Jo vaig tenir la sort de venir fa uns mesos, fa un parell d'anys, aquí, amb un altre tipus d'acte, però potser no tan diferent. Era la Diada Castellera de Catalunya, la diada en què totes les colles es troben i, òbviament, posen no només en comú la trajectòria que han tingut i els reconeixements que, òbviament, cadascuna d'elles es mereix, sinó també les ambicions que comparteixen individualment cadascuna d'elles i col·lectivament. I aquesta és la gran riquesa, i d'això aquí a Valls en sabeu molt. Vaig tenir una immensa satisfacció quan el dia que va venir la Marta Rovira a Estremera i ens va explicar com anaven les coses i quines propostes de llista tenien i ens va ensenyar les quatre llistes i vaig veure que a la llista de Tarragona hi havia un nom que per mi era especialment important, que era el de la Raquel Sans. Vaig pensar que era un gran encert. I, òbviament, no és cap sorpresa si dic que, a part de la seva capacitat humana i professional, és qui millor pot representar els valors que caracteritzen el món casteller. Equilibri, força, valor i seny. Equilibri, força, valor i seny. Això és Catalunya. Aquesta és una societat digna. Aquesta és la societat digna que volem i hem de construir. I aquesta és la societat que hem de guanyar el dia 21. Contra ningú. En un castell no hi sobra ningú. En un castell sempre falten mans. En un castell sempre falta força. En un castell sempre cal, òbviament, en el límit, des de l'equilibri i des del seny. Però també cal valor. Valor com el que representa la Núria Piques. Valor i determinació. Perquè la Núria representa un altre dels valors que jo crec que és intrínsec, no només d'aquest país que som, que volem ser i que hem de guanyar el dia 21, que és la determinació. Si algú creu que es poden córrer 160 quilòmetres i no patir, és que ha vist moltes pel·lícules. Evidentment que es pateix. Però és que el fet de patir, fa que algú, el dia que toca sortir, es faci enrere, i especialment si aquest algú és la Núria Piques. Evidentment que no. Saps quan surts que patiràs. Saps que hi haurà un moment que maleiràs els ossos i la decisió que vas prendre aquell dia de començar aquella cursa. Evidentment que ho saps, però també saps que estàs allà perquè has volgut ser-hi, perquè t'has preparat, perquè estàs mentalitzat i saps també que el millor moment d'aquell patiment és que algun dia s'acabarà, que algun dia arribaràs al final. I només hi ha una manera de no d'evitar el patiment, sinó de superar el patiment, que és visualitzar la meta, que és visualitzar el final, que és tenir molt clar cap a on vas, que és tenir molt present que malgrat les dificultats, malgrat els turmells trencats, malgrat les malalties, malgrat que potser algú que no t'esperaves t'està avançant en el pitjor moment, malgrat tot això,
malgrat les travetes, malgrat les travetes, hi ha un moment en què tu has de creuar la meta. I aquest és el moment que nosaltres hem de visualitzar. Patirem, és clar que patirem, estem patint, és clar que hem patit i seguirem patint. Però com deia molt ben Joan, si algú està cansada, si algú està cansat, que segui. No passa res. Està permès. Ningú et desqualifica per seure un moment i descansar. 5 minuts. 5 minuts. 5 minuts. No et desqualificarà ningú. No et desqualificarà ningú. Però després d'aquests 5 minuts t'aixeques i arribes fins al final. D'això va el 21. D'aixecar-nos i d'arribar fins al final. Amb dignitat. Però tampoc ens enganyem. No n'hi ha prou amb el valor, amb l'equilibri, amb la força, amb el seny, amb la determinació. Aquí cal saber també què vol dir governar. Cal saber gestionar. Cal tenir vocació de servei. Cal tenir vocació d'esperit col·lectiu. Cal tenir clar que hi ha gent que pateix. Cal tenir clar que hi ha gent que pateix injustícies. Cal tenir clar que hi ha gent que no arriba a final de mes. Cal tenir clar que hi ha gent que, malgrat els debats ideològics que alguns puguis tenir, li preocupa que al final de mes, o bé ell, o bé la seva família, o bé alguna persona que tingui a càrrec, potser no se n'acabi sortint. Per això cal tenir molt clar que no n'hi ha prou amb esperit. Cal saber gestionar, cal saber governar. Ho ens ho deia molt bé la Noemí, i evidentment ens ho explicava molt bé el cap de llista per Tarragona, l'Òscar Peris, que d'això en sap un niu. Perquè el que estem demostrant, el que estem demostrant és que això va, esclar que sí, d'emocions. Esclar que sí. No ens n'amaguem. Al contrari. És les emocions, són les emocions les que ens permeten fer castells més amunt, més alts, més sòlids, més ferms. Són les emocions les que es permeten en un moment donat treure un forre. O és que algú es pensa que treure el folre és fàcil? Aquí no cal que ho expliqui, però potser fora d'aquí no se sap tant. Els que venim de colles més modestes, com és el meu cas, encara no hem arribat a aquest nivell, hi arribarem, donem-nos temps. Mirem amb molt de respecte perquè sabem que costa fer-ho, però també sabem que és possible fer-ho. I per això el que hem de demostrar és que és possible gestionar des de la dignitat, des de la cohesió, des de la voluntat d'inclusió, des del respecte a tothom, sense atacar, sense insultar, sense menystenir, sense excloure ningú. És possible. S'ha demostrat i ho hem de seguir demostrant a partir del 21 de desembre. És necessari, és imprescindible que això passi. I és imprescindible perquè, efectivament, la millor manera de construir és construint amb. És construint amb la bona gent de Catalunya, però també amb la bona gent de l'Estat espanyol, que n'hi ha i n'hi ha molta, i que volem abraçar, i a qui volem acompanyar, i amb qui ens volem sentir còmplices, i amb qui ens volem sentir també germanes i germans, perquè també tenen necessitat de trobar solucions a tants i tants problemes que els atenallen, i a la resta d'Europa, i a la resta del món. I per això, acabo amb la personificació del que significa per mi, per nosaltres, en Joan Tardà. Memòria i dignitat. Respecte. Respecte per la memòria i la dignitat que representa en Joan Tardà. Tot. Però com deia al principi, i amb això vull acabar, amb dues reflexions. La primera, deia que no hi som tots, ni totes, perquè alguns encara estan malauradament privats de llibertat, i d'altres perquè estan obligades i obligats a un exili forçós, que espero que aquests dies, òbviament, també es posi de manifest amb la mobilització que tindrem. Però vull acabar, permetem-ho, amb un agraïment, donant les gràcies. Donant les gràcies a totes i a cadascun de vosaltres. Sapigueu que avui érem a casa,
classificant totes i cadascuna de les cartes que no ens van arribar a entrar a la presó però que ens van donar quan hem sortit. Estigueu tranquils, no les hem pogut llegir totes, però les tenim totes. Les llegirem totes. I aquells que patiu perquè no veu posar el remitent, no patiu, les tenim. Les hem aconseguit, les llegirem. Moltes gràcies perquè aquestes han sigut les nostres finestres a la realitat. Una realitat que teníem privada, una realitat que teníem prohibida, una realitat que ens van manllevar i que gràcies a les vostres cartes hem pogut mantenir ferma. Però sobretot vull donar les gràcies a les nostres famílies, a les nostres parelles. Avui m'acompanya finalment la meva dona, la Diana Riba. He tingut ocasió també de parlar aquests dies amb moltes de les parelles, les dones i els companys, les filles, els fills, els germans, de moltes de les persones, algunes ja alliberades, altres encara preses. Us vull donar les gràcies a vosaltres per tot aquest acompanyament i us vull donar les gràcies a vosaltres per acompanyar-les en elles en aquests moments tan difícils. Perquè per nosaltres, al cap i a la fi, érem allà però és que no teníem alternativa, no teníem cap altra opció. Però elles necessitaven, i l'han trobat, l'escalf, el suport, l'acompanyament de tanta i tanta i tanta gent, indiferentment de la seva opinió sobre el moment que estem vivint, simplement perquè aquí el que primava, i amb això acabo, no era la idea, no era la ideologia, no era la bandera, era la dignitat. I de gent digna n'hem trobat a tot arreu, de totes les banderes, de totes les ideologies, i el país que hem de començar a construir el dia 21, i això és el que em demana l'Oriol Junquera que us transmeti, i aquesta és la instrucció amb la qual jo vinc aquí avui, malgrat les dificultats, a encarar aquesta campanya perquè l'hem de guanyar el dia 21, és a guanyar el país, a guanyar la república, a guanyar la dignitat, perquè tothom i cadascú de nosaltres tingui les possibilitats que avui li són manllevades per un règim injust, un règim indigne i un règim ignominiós. Moltíssimes gràcies. Dóna'm la mà, estarem junts, no tinguis por, no, ens volen tan lluny, mira'm els ulls, em sents bategar el cor. Caminarem cercant l'anhel d'un poble, escoltarem els vents del nord, serem valents quan vinguin tempestes, serem un clam de llibertat al món. Caminarem cercant i escoltarem els vents del nord, serem valents, serem un clam de llibertat al món. No tinguis por, no, ens volen tan lluny, mira'm els ulls, em sents bategar el cor. Em sents bategar el cor. Caminarem cercant la neu.